No sé fer això, se m'ha oblidat. Hola, què tal, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Benvinguts a un vídeo que he estat posposant molt de gravar, però crec que toca, perquè ens ajudarà a sanar i a entendre moltes coses a totes plegades. Així que, bueno, comencem ja, perquè la meva intenció és editar aquest vídeo el menys possible, perquè m'està costant bastant de gravar, i no vull com enrotllar-me massa, simplement doncs donar-vos alguns detalls del que ha sigut la meva vida durant aquestes setmanes que he estat com out de xarxes en general i out de la vida també una mica. Així que, bueno, res més i comencem ja d'una vegada. Si em veieu bastant incòmode en aquest vídeo és normal, també si sentiu sorolls és normal, com podeu veure no estic en el lloc habitual i és que ara us explicaré moltíssimes coses, m'he fet una mica de punts però ja us dic, intentaré no enrotllar-me gaire, vale? Si m'heu estat seguint els últims mesos heu vist que he fet molts vídeos d'intentant sortir d'una crisi, de bloqueig, de coses d'aquestes i és que he estat bastant malament, o sigui he estat bé però alhora emocionalment saps allò que dius? No he acabat de connectar i he intentat resoldre-ho i no he acabat d'identificar bé les causes, fins que, bueno, fa com un mes i mig o així, va patar tot com una mica bastant. Va ser una bomba explosiva molt heavy. Si us hi fixeu, l'últim vídeo el tenia gravat des del juny i no l'havia pujat fins pràcticament l'agost. Així que, bueno, és que ha sigut tot molt caòtic, d'acord? Primer, per una banda, he tingut una crisi bastant heavy amb la universitat. Què vol dir això? La universitat i jo no ens hem portat gaire bé. Diguem que pedagogia és una carrera que sí que m'agrada, però el que són les classes, el que és la dinàmica, el que és anar a la uni, no ho suporto. Barcelona m'ha cremat moltíssim i això ja és una cosa que em passava l'any passat quan estava fent primer. Així que aquest any vaig decidir fer més crèdits dels que em tocarien, és a dir, fer com segon i mig tercer, diguem, per intentar avançar el màxim de crèdits possibles. Pista. Ha sortit bé el tema dels crèdits, sí, evidentment ho he provat tot, pedagogia no és física quàntica, però diguem que m'he cremat encara més, no era la solució. El segon semestre ja deia que ho volia deixar. I què vaig fer? Com que no sé dir que no i no sé deixar les coses, vaig apuntar-me a una altra carrera, per tant ara estudio pedagogia i comunicació. Com podeu veure, en molts pocs mesos hi ha aquí una saturació i un caos d'idees i un intentar gestionar les coses que no estaven sortint del tot bé. Per altra banda, ho estava passant bastant malament amb el que és les meves relacions interpersonals. Tenia una parella, com he dit, després parlarem d'això. Amb les meves amigues també estudien, treballen, estem molt distanciades. No porto bé no veure-les cada dia com fèiem abans a l'escola, o no poder sortir cada dissabte a fer un sopar com fèiem quan anàvem a l'institut. Se m'està fent molta bola i com si em coneixeu sabreu que les meves amigues per mi són una de les coses més importants del món i no poder-les veure, sentir que estan lluny, a sobre està passant com per una crisi i no tenir-les amb elles per una qüestió de distància física i fins i tot de manca de temps per tothom, o sigui, com incompatibilitat horària heavy. Se suma una cosa més al carro. És que com veieu intento anar com accelerada, però perquè és que han passat tantes coses i ha sigut tan caòtica dins del meu cap i tinc tantes coses que encara no he resolt. És que és tot plegat un caos, d'acord? Més coses. Per culpa del problema aquest amb les meves amigues, m'he sentit molt sola, tenia una parella, em vaig refugiar moltíssim amb aquesta parella, però tampoc era una parella sana. Per tant, les coses només van fer que empitjorar. Ja et dic, això no és culpa de ningú, no és que ni ell fos dolent ni jo fos dolenta, bueno, això és discutible, no? Però diguem que de cara al públic no ha sigut culpa de ningú i la qüestió és que tot plegat tampoc va ajudar, vaig deixar una medicació que era bastant potent, per tant vaig tenir bastants efectes secundaris, se'm va juntar el volum de feina amb la crisi emocional, vaig deixar d'escriure i de llegir, bueno, estava com molt trista, em sentia molt sola, i ja et dic, no és perquè no em faltés gent o em faltessin coses, sinó per tot aquest caos emocional intern que tenia sense resoldre i que tinc, però que mica en mica sento que s'ha anat resolent. Us explicaré més endavant. Tinc pensat fer com un vídeo de cada cosa, en plan un vídeo sobre la meva experiència a la universitat, un vídeo sobre la meva experiència amb l'amistat, un vídeo sobre la meva experiència amb parelles, però diguem que per aquest és com una mica resum, de tot el que m'ha estat passant aquests mesos. Què va passar quan va explotar tot plegat? Diguem que una de les coses que més em cremava és una cosa que ja us he comentat, que és el tema de la distància. I per què? Perquè jo soc de Berga, d'acord? De fet, ara estic a Berga, això és casa meva de Berga, però com veieu no és casa meva habitual, perquè els meus pares van decidir mudar-se durant el Covid, a un poble del Vallès Oriental. Per tant, jo he fet amics allà i he estat vivint allà, però alhora he mantingut els d'aquí. I la meva parella era d'aquí, Berga. I vaig començar a estudiar a Barcelona i a treballar a Barcelona.
i a fer més crèdits a Barcelona. Així que vaig haver de deixar d'anar al gimnàs, no feia res d'esport, cosa que mentalment ho vaig notar. Perquè és que no em donava, o sigui, si tenia 3 tardes lliures a la setmana, una la passava a cada lloc i no em donava. Arribava a casa, feia més de 4 hores de transport al dia, arribava a casa, dormia i de cop havia de tornar a pujar cap a Berga per veure les meves amigues, havia de dir que no a moltíssims plans. Imagineu-vos un dissabte a la tarda jo aquí a Berga, sense plans, perquè els plans que han fet les meves amigues són les d'allà baix, però jo estic aquí, per tant no puc baixar. Caòtic, totalment caòtic, i jo estava molt cansada, molt cremada, molt enfadada. He passat molt temps molt enfadada. Podeu veure, doncs, pràcticament tot el que us estic explicant es reflecteix en els vídeos que he anat pujant. Estic molt enfadada, de fet fa dies que estic molt enfadada, i vinc a reivindicar que estic molt enfadada. A vegades no cal ser sempre la millor gestionar les emocions, la millor noia superpacífica, no. A vegades una només necessita cagar-se en tot i no passa res. Queixar-se de coses literalment que no tenen cap tipus de sentit, cagar-te en tot i després quedar-te ben a gust i seguir la teva vida i endavant i ja està. No tot és tan maco i no tot sempre es pot gestionar de la millor manera i tenir sempre aquestes bones vibres no es pot i no passa res. I no sabia identificar per què i en part era la frustració aquesta de estic bé però alhora sento que no estic fent el que jo vull, no estic on jo vull estar i no està rotllant. Després de tot això i del meu historial de salut mental, vaig decidir, conjuntament amb la meva família, que aquest any, aquest curs 2025-2026, seria com un any de descans per mi, en què deixaria la universitat aparcada, provisionalment, d'acord? Per poder descansar, que viuria en un sol lloc i que em dedicaria a acabar de sanar totes aquelles coses dels meus problemes de salut mental passats que encara no havia tingut temps de sanar o que no eren compatibles amb el ritme de vida que portava i que jo creia que necessitava com donar-los tota la meva energia per poder acabar-los d'enllestir i poder seguir endavant i passar pàgina. Per tant, el que vaig decidir va ser que faria una pausa de tot això i que vindria a viure aquí a Berga definitivament per estar més a prop de les meves amigues d'aquí, per estar més a prop de la meva família, de la meva parella i d'aquesta manera també tenir els caps de setmana més lliures per poder visitar les meves amigues del Vallès. L'únic que vaig decidir acabar el curs perquè no volia deixar el curs a mitges perquè ja us dic, la meva intenció no era deixar la universitat sinó fer un any sabàtic que ja ho hauria d'haver fet, de fet, quan vaig acabar segon de batxillerat, però no ho vaig fer perquè era una etapa molt complicada en la que jo no estava preparada per agafar un camí que no fos el que em toqués fer, simplement per un tema de que a mi se'm dona molt malament prendre decisions i no estava preparada. Un cop tenia decidit això, per mi va ser un alivi molt important i després de moltes hores de psicòloga vaig acabar tenint com la solució al meu problema i a la meva crisi d'identitat. Va arribar Patum i va haver un drama molt complicat en la meva vida en el que per A o per B, per unes coses que crec que no publicaré mai a internet i per respecte sobretot a la família d'ell, a ell me la pela però sobretot a la seva família em quedaré calladeta, ho vaig deixar amb la meva parella, ho deixarem aquí, d'acord? Van passar moltes coses, moltíssimes, en les que encara em van acabar de fer un pet molt gran. I clar, diguem que una de les raons per les quals jo em volia quedar a Berga durant aquest curs era per també estar més a prop de la meva parella. Clar, ara no tinc parella. I els meus amics de Berga fins i tot estudien a Barcelona durant el curs. Així que, bueno, després de tota aquesta crisi, el que sí que he fet ha sigut apuntar-me a les assignatures de la UOC per poder seguir estudiant, sigui des d'on sigui, d'acord? I em quedaré a viure aquí a Berga igualment. He decidit que no penso canviar els meus plans i els meus objectius com els meus desitjos pel fet que la meva vida en parella o la meva vida amorosa hagi canviat. Segueixo tenint les meves amigues, per sort, aquests mesos que no he estat en parella m'he adonat de moltíssimes coses que no em feien bé d'aquesta parella, com per exemple el distanciament amb les meves amigues no era només per falta de temps, sinó era per fet d'estar en parella i per una molt mala dinàmica i per una toxicitat bastant heavy en aquest sentit. Res greu, ja us dic, o sigui, tampoc us espanteu, però anava per aquí la cosa, d'acord? Així que clar, podreu entendre que com podia jo fer-vos vídeos de YouTube de com portant el meu estiu si no jo sabia què estava passant, ni què passaria, ni què passarà. De fet, encara no tinc ni idea de què passarà. Però bueno, de moment estem aquí, estic intentant reorganitzar, he trobat una feina, he començat una feina nova aquí a Berga, estic molt contenta, estic veient moltíssims dels meus amics, estic fent molts plans, m'estic redescobrint, estic tornant a fer moltíssimes coses que abans no feia i alhora estic tenint molt temps per pensar i per estar amb mi mateixa, tinc nous projectes en ment que és el que m'agradaria compartir amb vosaltres aquesta nova era a les meves xarxes socials. Ja us dic, i m'encantaria poder-vos fer un vídeo sobre els diferents fronts de la meva vida perquè crec que
podrien ajudar-vos bastant. Per exemple, havia pensat fins i tot d'obrir-me un podcast que fos en vídeo a YouTube, però també els poguéssiu tenir a Spotify. No ho sé, tinc tants fronts oberts i tantes possibilitats que de veritat estic molt emocionada, però alhora és molt incert tot. No tinc ni idea de com anirà, ni de què faré, ni de si canviaré d'idea, ni de si em quedaré aquí a Berga ja per sempre o un parell de mesos, o si aniré fent una setmana a cada lloc per visitar també els meus pares, que ells segueixen vivint allà baix. No ho sé. Per altra banda, també aquí a Berga estic sola, per tant visc sola. És com el meu primer tastet d'independitzada, no he viscut mai sola i m'ho he de fer tot jo, així que també espero donar-vos vlogs i contingut d'això. No sé si s'haurà entès ben bé el que he explicat, però bueno, espero que durant aquests dies i durant els propers vídeos es vegi com entenent millor quina és la meva situació actual i bueno, crec que ja està, crec que us he fotut la xapa a la meva vida. No sé si s'ha entès bé, no sé si m'he explicat. La qüestió és que he intentat anar ràpid, m'ho he tret de sobre i d'aquesta manera també tinc com remember del meu estat actual, com estic veient jo les coses ara i poder fer un abans i un després, fer un rebranding i poder seguir també una mica endavant després d'aquests mesos de tant de caos i de tants canvis a la meva vida. Així que bueno, ja està. De fet, ja estaria. Ens veiem al proper vídeo, que espero que estigui molt aviat, i ens seguim a xarxes, ens seguim veient, i ja està, vale? Adeu!